Killing Mac avui va de compres al Mercat Municipal de Mollet. Diu que vol comprar plàtans pel seu mico. Però no sabem com reaccionaran els botiguers davant aquesta estranya petició. Per comprar-los necessitarem moltes monedes, les trobarem i també jugarem als trilers. Killing Mac ens mostrarà com un got pot equilibrar-se sobre una sola carta. I hem convidat el mag David Stromboli, que farà desaparèixer la seva ajudant dins aquesta caixa. Tot això ho veurem avui, a Badabam. Hola amics, com veieu hem vingut avui fins al Mercat Municipal de Mollet. Segurament us preguntareu què té de màgic aquell lloc. La veritat és que res, però serem nosaltres qui posarem la màgia. Ho voleu veure? Doncs seguiu-me, perquè aquí darrere tinc preparat un joc per vosaltres i per tota la gent que s'apropi. Només una pregunta, sereu capaços de saber on està la carta que guanya? Tenim per aquí el Juanjo. Juanjo, et farem un joc amb unes cartes. Coneixes els trilers de Barcelona, que fa joc amb 3 cartes. Farem un joc semblant, però amb unes miquetes més de cartes. En total són 7 cartes, ¿vale? Per apostar necessito 10 euros, primer de tot. Tens 10 euros per aquí, jo sé que els has de tenir. Perfecte. 10 euros que els deixarem per ara aquí sota. Després jugarem amb ells. I una sèrie de cartes, ¿vale? Jo primer de tot et posaré 3 cartes que són una miqueta per despistar, que les posarem per aquí, per la part de dalt. Clar, tu preguntaràs, no me l'has ensenyat. Jo vull que les vegis, que ho vegis ben clar i que es vegi també a casa, que són 3 cartes negres, 3 figures, ¿vale? 1, 2, 3. 3 cartes negres, que aniran per la part de dalt de la taula. Sí? Correcte. Aquí, 1, 2 i la tercera. Aquí. Aquestes 3 no són les importants. L'important és la carta que guanya, que és la carta vermella. Sí? Fins aquí? Bé, aquesta carta és la que hauràs de vigilar. Aquesta carta estarà aquí tota l'estona. Després tinc 3 cartes més, que són 3 cartes, doncs, 3 cartes negres més, 3 figures més. 1, 2 i 3. Vale? Aquestes 3 tampoc són importants. Ara ve el bo, que és quan hem d'apostar. Tu apostes 10 euros i jo també he portat diners per apostar, que són aquests 10. Vale? Els deixarem per aquí. Ara ja veurem si els utilitzem o no. En recorda't que les negres no guanyen, la que guanya és la carta diferent. Farem l'últim moviment. Mira, 10 euros per aquí. Si jo ara et dic que apostis, on posaries els teus diners? Els 20 euros. On diries que hauríem d'apostar? De veritat, La que no guanya dius que és la... La diferent és la que guanya. La que era diferent, tu n'apostaries. Va, que t'ho he posat fàcil amb el moviment. Va, Juanjo. Aquí. Aquí. Mira, doncs fixa't que sí, aniríem bé. Aniríem bé si no fos perquè t'has deixat guiar per les meves paraules. I jo he dit que la que guanyava era la diferent. I és veritat. Però la diferent és aquesta, perquè totes les altres són vermelles i l'única que guanyava era aquesta. O sigui que els 20 euros per mi, moltes gràcies, Juanjo, i és un plaer. Gràcies, molt ben fet, eh? Bueno, ha posat les cartes sobre la taula i havia d'agafar la que era diferent. Totes les cartes eren d'un color vermell i una que era de color negre. I, bueno, al final ha guanyat la carta de color negre, que és la que estava a sobre de la taula, diferent a les altres. Ara, si de veritat aquests diners ens els estem jugant, on apostaríeu? Aquí? Si apostessis aquí, no aniries malament, però t'has deixat enganyar per les meves paraules, perquè jo he dit que guanyava la diferent, i la diferent és aquesta, perquè totes aquestes, fixa't que són cartes vermelles, i l'única que guanya era la negra, que era la que estava aquí. O sigui que m'aniré a menjar amb els teus diners, moltes gràcies. Ara ve el bo, últim moviment. Ha! On deixaries els teus diners? Josep. Home, aquí, endavant, no? On està la carta que guanya? La carta diferent. La carta que guanya estem aquí. On pot estar? Va, on creus que... Aquí. Josep, si haguessis agafat aquesta, aniries bé i aniríem guanyant. Si no fos perquè jo t'has guiat per les meves paraules i t'he enganyat. Perquè
En realitat aquesta no és la diferent. La diferent és aquesta, perquè totes aquestes són cartes de color vermell i no hi ha cap carta més negra, sinó aquesta que és la que guanya. O sigui, senyor Josep, moltes gràcies, me'n vaig a menjar amb els seus diners i fins la propera. Exactament, aquestes cartes jo no sé per què han canviat de color, però si és així, pues era així, perquè l'he vist. I entonces, clar, he perdut. Què tinc que fer? No res. En recorda't, la que guanya és la carta diferent. Sí? En aquest cas, farem l'últim moviment, Júlia, a veure si ets capaç d'esbrinar on està. Hop! Si ara jo et dic que apostis a la carta que guanya els teus diners, on apostaries? Aquí? Júlia, aniries bé si no t'hagués enganyat, perquè t'has deixat guiar per les meves paraules. I jo he dit que la carta que guanyava era la diferent. I la diferent és aquesta. Per què? Perquè totes les demés són cartes vermelles, fixa't, i l'única carta que guanyava era aquesta, que era la negra. O sigui que me'n vaig a menjar amb els teus diners i moltes gràcies. No sé qué ha fet todas que sigue sin cor. No sé. La verdad es que me ha parecido una pasada porque en la tele siempre dices, va, hay truco, pero es que aquí lo ves y dices, jolines, ¿cómo lo ha hecho? Pues eso. Avui tenim vingut des de l'Ella el David Stromboli. Hola, David. Hola, què tal? David, avui ens faràs un joc clàssic, no? Avui sí, faré un clàssic de la màgia. Un clàssic de la màgia, com és trencar una persona per la meitat. Sí, partir-la en 3 trossos. Molt bé. Sí. Hem de dir que tu, David, estàs treballant normalment... Bueno, fins ara estaves treballant a Barcelona, al Teatre El Rei de la Màgia. Correcte, faig temporades. Fa temporada, o sigui que si et volen a veure en algun moment, et trobaran allà, segurament. I res, expliques una miqueta aquest joc que ens faràs ara? Aquest joc és un clàssic del món de la màgia, es diu Minicube, l'aparell, i és un joc que fa molts anys que existeix, que és partir una persona en 3 trossos. Antigament hi havia un sistema que era diferent, que era el que s'havia fet tota la vida, però des de fa uns anys cap aquí ha canviat la caixa una mica, perquè es posen uns cubs per dins, es fa una mica més increïble.
Chances of anything coming from Mars are 1,000,000 to 1, he said. The chances of anything coming from Mars are 1,000,000 to 1, but still they come. Yes, the chances of anything coming from Mars are 1,000,000 to 1, he said. Chances of anything coming from Mars are 1,000,000 to 1, but still they come. Avui, a part de venir a fer màgia, també hem vingut a comprar, però no m'acabo d'aclarar amb les monedes. M'ajudeu a comptar? Avui tenim el Lluís, que ens està acompanyant, que hem vingut aquí al mercat. Lluís, tenim un joc aquí amb unes monedes, una de plata i una de coure, que m'agradaria només que m'ajudis a veure... Doncs anem a comptar, sí? Sí. Fins aquí fàcil. Molt bé. Agafem una moneda de plata i una de coure, les posem a les meves mans i jo tanco. Vale? Sí. Fixa't que treuré una. En aquest cas, per exemple, la de coure, que es vegi ben claret. Sí? Sí. La de coure va a la meva butxaca, de la qual no trenc res. Molt bé. Si jo guardo la de coure, la que me queda quina és, Lluís? La de plata. La de plata. Sí, sí. Lluís, t'explicaré com va el joc. Jo tinc dues monedes, una de plata i una de coure, vale? Ja comencem. Potser no l'estàs enxampant. Mira, el tornarem a fer. Sí, sí. Plata i coure. Ara sí, mira. Lluís, jo trec una, la de plata, ben claret, a la meva butxaca, i no trec res. Quina és la que em queda? Si trec la de plata, la que m'ha de quedar és la de... La de coure. Lluís, t'explicaré com va el joc. Tinc dues monedes, una de plata i una de coure. El Lluís no s'està enterant de res. Lluís, no t'estàs enterant de res. Mira. No, és que no. No. Ara sí, mira, amb les mans obertes, fixa't, molt claret. Aquí. La de plata, a la butxaca. I no trec res. Si jo guardo la de plata, quina és la que em queda? Pues la de coure. La de coure. Lluís, no t'estàs enterant de res. Tinc dues monedes, una de plata i una de coure. És tantes. Lluís, si ja saps com va, que al final sempre venen dos. Respon-me bé. A veure, vinga. M'has de respondre bé, mira. Sí. Dues monedes, tanco, fixa't, molt claret, no moc la mà, la de coure, a la meva butxaca, i no trec res. Va, Lluís, que ja ho saps, quantes tinc a la meva mà? La de plata i la de coure. Mira, Lluís, ho fem un altre dia perquè no em queda res. Jo pensava que la que treia, la que quedava era l'altra, però resulta que sempre n'hi havia dues. Vull dir que fins que al final hi he acertat, per això. Si jo guardo la de coure, quina és la que em queda? La de plata. La de plata. Lucrecia, te voy a explicar cómo va el juego. Tinc dues monedes. No passa res, dues monedes. Ho tornarem a fer. Si jo guardo la de plata, la que m'ha de quedar és la de... Teòricament t'ha de quedar la de bronze. T'explicaré com va el joc, Olga. Tinc una moneda de plata i una de coure. Ens està prenent el pèl, La nena està flipant, la pobra. Mira. Sí, el pèl t'estic traient. Mira, fixa't. Plata i coure. Això? Mira, Chloe, mira. Mari Carmen, t'explicaré com va el joc. Tinc dues monedes, una de plata i una... un altre cop dos. Mari Carmen, no s'està enterant de res. No pot ser. Mari Carmen, Lucrecia, ho fem un altre dia perquè no em queda No me res. lo creo. Pero me enseñarás cómo va, ¿no? Pues la verdad es que no me enteré mucho. O sea, tenía dos monedas en la mano, escondía uno, si era la de plata tenía que estar la de cobre y salía al revés. Cuando metía una aparecían dos, la verdad que no me enteré. Magia pura. Va, Olga, que ja ho saps. Quantes em queden a la meva mà? Ara una per nas. Mira, ho fem un altre dia perquè no em queda res. Pues m'ha pres el pèl. I no trec res. No, ara la de plata. Mira, Maria, ho fem un altre cop, Mari Carmen, perquè no em queda res. Però bueno! Era increïble. Això m'ho ha fet 3-4 vegades, me sembla que m'ho ha fet, i m'ha tret les dues monedes. I a l'última ja, bueno, la millor de totes. Ja no hi havia moneda, només que ha tret una i ja no hi quedava cap moneda. Increïble. No tinc paraules.
Després de veure aquest impressionant vídeo, segurament teniu ganes d'aprendre a fer màgia. Aquí cada setmana a Badabam us ensenyem com fer un joc. El d'avui és ben fàcil. Tenim una carta i un got. Fixeu-vos bé. Posem el got a sobre de la carta. Físicament és impossible que s'aguanti, oi? Doncs fixeu-vos bé, només s'ha de fer així i el got s'aguanta. Voleu que us expliqui com va? És molt fàcil. L'únic que necessiteu és dues cartes, una tallada per la meitat i una altra normal. El que farem, amb una miqueta de cinta adhesiva, és enganxar una carta aquí, junt amb l'altra, per darrere, de manera que el que tenim aquí és una pestanya per darrere, fixeu-vos. Agafarem aquesta, que ja la tenim ben acabada, i el que hem de fer és molt fàcil. Només hem d'obrir la pestanya per darrere, col·locar el got a sobre i fent una miqueta d'equilibrisme veureu que el got s'aguanta. Hem de tenir cuidado quan tanquem i ensenyem la carta. Res més. Practiqueu a casa i segur que surt. Ara que ja m'he aclarat amb les monedes i tinc les que em fan falta, vaig a veure si compro plàtans pel meu mico. Sí, no us ho he dit? Tinc un mico i l'haig d'alimentar tots els dies. Donen un plàtans aquests? Us explicaré una història. És una història de 3 botiguers, ja que estem aquí tot ple de botigues, i un mico, ¿vale? 3 botiguers i un mico. El que va passar un dia va ser que el botiguer, un dels botiguers, li va entrar el mico a la seva botiga. I què va passar? Doncs que es va menjar tot i cadascun dels plàtans que hi havia a la botiga. No en va deixar cap. Hi ha plàtans ja? On estan els plàtans? El mico va marxar a l'altra botiga. I què va passar? Doncs igual que l'altre, es va menjar tots els plàtans que hi havia a la botiga. Se'ls va menjar tots! Els botiguers, enfadats, van anar a avisar el tercer botiguer, a veure si arribaven. Però què va passar? Doncs que el mico va arribar abans. I també es va menjar tots els plàtans. S'ha menjat els plàtans? Però sabeu què va passar? Al final, els 3 botiguers van enxampar el mico. I sabeu per què? Doncs perquè el mico va menjar tant i tant que al final es va posar molt gras. Mira! Hola, el mico! Es va posar grassonet i, comptat, el mico s'ha engreixat. Mira, Molt bé. Mira. Has vist aquí màgia? Sí? Doncs molt bé, un truc de màgia molt maco pels nens, que hi havia un mico que s'ha menjat els plàtans de les botigues i anaven desapareixent de les cartes una a una. I al final el mico s'ha engreixat. Carinyo? S'ha menjat tots els plàtans que hi havia a cada botiga. Un truc de màgia molt bé pels nens. És una història que així els nens ho entenen i els agrada molt. Doncs una vegada resulta que un mico va entrar en una botiga plena de plàtans. I què va passar? Mira, que es va menjar tots els plàtans. Tots i cadascun dels plàtans. I no en va deixar cap. El mico va anar corrents a l'altra botiga. I igual que la primera, es va menjar tots els plàtans. Hola. Aquests 2 botiguers emprenyats van anar a avisar el tercer, a veure si arribaven a temps. Però no van arribar. I el mico es va menjar tots els plàtans que hi havia. Tots els plàtans. Però al final sabeu què va passar? Doncs que els botiguers van agafar el mico. I sabeu per què? Doncs perquè el mico va menjar tant i tant que es va posar molt grassonet. Mira! Molt grassonet. Fixa't. I comptat, el mico s'ha engreixat. Molt bé. El mono va anar a una botiga i es va menjar tots els plàtans i després a una altra botiga i es va menjar tots els plàtans i després a una altra botiga i es va menjar tots els plàtans.
2 i 3. I em sembla que he escoltat alguna cosa. Fica la mà i, senyores i senyors, un aplaudiment ben fort pel huevito. Molt bé, senyor Marc. Porque existe la magia. Sí. Sí, existe la magia. La meva bola desapareix I va a la teva mà. Ja.